Segons Stephen R. Covey, guanyar és creure la tercera alternativa. No és la meva manera, no és la seva manera, és una millor manera. Efectivament. Bueno, bona tarda, Júlia i companys. L'autor d'un llibre que parla dels 7 hàbits de les persones altament efectives, no? I el guanyar és el quart d'aquests hàbits. I efectivament és dels hàbits que més lluny et porta, no? De fet, avui n'estem parlant. A mi m'ha agradat molt sentir a la mare, molt, i el Ferran, com sempre, brillant, això ja. Però perquè hem parlat d'innovació, però sobretot no hem comentat que la innovació, la revolució, tot el que inventem té que estar al servei de les persones, no? I això és guanyar. És a dir, jo invento alguna cosa que al mateix temps és útil, no? I evidentment és el que ens portarà a nous paradigmes i a que les persones puguem ser més capaces d'avançar amb el concepte win-win. És evident, per mi és un dels conceptes més importants, Júlia. Però tot i així, jo crec que és una cosa complicada, perquè amb algunes persones, tant amb les relacions afectives, comercials o familiars, hem de ser forts, hem de ser conscients del que som, tenir aquesta seguretat, saber què volem per poder negociar, no? I arribar al consens. Vull dir, no qualsevol persona és capaç de fer això. Jo suposo que tu has treballat amb molts i tu ho saps. De fet, has treballat a programes anteriors on hem parlat de lideratge d'empresa, de lideratge personal. Sobre aquesta actitud té a veure amb el lideratge interpersonal? Evidentment. Mira, el lideratge interpersonal ja en vam parlar en un programa, i a més ho comentàvem, i vam parlar de moltes coses que porten al lideratge interpersonal, ¿vale? Però el que té més important al lideratge interpersonal és la capacitat d'innovar i buscar noves fórmules a vells problemes. El que aconsegueix el lideratge interpersonal és algú que és capaç de plantejar-s'ho tot. És a dir, per què els vells sistemes tenen que seguir funcionant? Per què jo tinc que guanyar i tu tens que perdre, no? Aquest és un joc, guanyar i perdre, és un joc que suma 0. Guanyar és un joc que suma com a mínim 2. I això és el que aconseguir el lideratge interpersonal. Avui m'està deixant tots pasmada, em quedo així com... Déu-n'hi-do. Jo sé que sobretot als països occidentals hem estat educats en temes de competició. I de fet això que deies tu ara, no? De que un guanya l'altre perd, sempre s'ha vist així. Com adquirim aquesta actitud? Bueno, l'adquirim des de petit, no? Des de petit, inclús a les escoles, no? Ja ens ensenyaven, no? Que si jo guanyo, tu perds, si jo soc més lleig, tu ets tonto. Sempre ens hem mogut en els extrems del pèndol, guanyo, perdo, blanc, negre, feliç, infeliç, amor, desamor, no? Bueno, i avui en dia, gràcies a tot plegat, gràcies a que el ser humà avança, gràcies a que el ser humà té una part important, gràcies a noves tecnologies, gràcies a que tots estem una mica preocupats, estem descobrint que el món el que té és una bàrbara i preciosa gamma de grisos. De fet, l'arco iris, l'arc de Sant Martí, que tant ens agrada, està composat d'una meravellosa gamma de colors, no? És veritat que ho havíem adquirit des de petits, no? Però al final, repeteixo, aquest és un joc que esclavitza els forts, els esclavitza perquè els obliga a guanyar sempre, ¿vale? I somatitzen els dèbils, no? Que els converteix en esclaus dels que ja són esclaus. Per tant, és un joc que no ens porta gaire lluny, no? Perquè com discriminem a qui tenim al davant? Mira, la gènesis, l'ADN, el crisol de la discriminació és la ignorància. És ignorar algú, ignorar qui és, no interessar-te qui és. En el coaching sempre diem que no ens importa qui són les persones, ens importa qui poden arribar a ser. Llavors discriminem ignorant, no preguntant, no volent saber, no tenint interès, i és la primera discriminació que existeix, no? Més important. Llavors no parlem només d'actitud, sinó que també parlem d'una habilitat, no? Sí, parlem d'una gran habilitat. Veuràs, parlem d'una habilitat que no solem tenir. Jo la denomino la presència, tenir presència. O sigui, tenir presència significa escoltar. És una gran habilitat, i Déu ens va donar 2 orelles, però no les utilitzem gaire, utilitzem una boca molt, no? Escoltar significa saber què em vol dir, no interferir, no pensar que m'ho diu per què, o no posar elements de la meva part, no? Sinó escoltar de veritat, tenir presència, és a dir, quan jo estic amb algú, escoltar realment què diu i què vol dir.